Quatre persones més han mort per culpa del coronavirus al Camp de Tarragona durant les últimes 24 hores. S'elevant així el total de víctimes a les 28 des que va començar la crisi. S'han confirmat 75 casos més de Covid-19 i el total de positius ascendeix als 562. 265 estan hospitalitzats i 62 d'ells ingressats a la UCI.